El rostre humà. El rostre humà és una força buida, un camp de mort. La vella reivindicació revolucionària d'una forma que no corresponia mai al seu cos, el qual partia per ser una altra cosa que el cos. És per això que és absurd acusar d'acadèmic un pintor que a l'hora actual s'obstina encara a reproduir les faccions del rostre humà tal com són, car tal com són no han trobat encara la forma que indiquen i designen i fan més que esbossar, la qual cosa vol dir que el rostre humà no ha trobat encara la seva faç i que és el pintor a qui pertoca de donar-la-hi, per la qual cosa vol dir que el rostre humà tal com és es busca encara amb dos ulls, un nas, una boca i les dues cavitats auriculars que corresponen als forats de les òrbites com les 4 obertures del cobalt de la pròxima mort. El rostre humà porta una mena de mort perpètua sobre el rostre, de la qual correspon justament al pintor de salvar-lo restituint-li els seus trets. Des de fa 1000 i 1000 anys en efecte que el rostre humà parla i respira. Hom té encara la impressió que encara no ha començat a dir el que és i el que se sap. I no conec ni un sol pintor a la història de l'art que hagi aconseguit de fer parlar aquest rostre d'home. Només Van Gogh ha sabut extreure d'una testa humana un retrat que fos el coet explosiu del batec d'un cor esclatat. Car aquest rostre d'escorxador, àvid, projectat com una canonada a la superfície més extrema de la tela i que de sobte es veu aturat per un ull buit i retornat endins, esgota a fons els secrets alambinats del món en els quals la pintura pot complaure's. És per això que en els retrats que he dibuixat he tingut esment de no oblidar el nas, la boca, els ulls, les orelles, els cabells. Però he buscat de fer dir el rostre que em parlava, el secret, el secret. He romput amb l'art, l'estil o el talent. Vull dir que malaudat aquell qui considerés això com una obra d'art. Cap d'ells, cap dels pintors, no és pròpiament una obra. No he buscat els meus trets o els meus efectes. És per això que alguns dibuixos són barreges de poemes, de retrats, d'interjeccions escrites, de materials, d'homes, d'animals. És per això que cal acceptar aquests dibuixos en la barbàrie i el desordre de llur grafisme que no s'ha preocupat mai de l'art, sinó de la sinceritat i de l'espontaneïtat del traç.